Hola, soc l'Eduard Casals i soc el director de l'orquestra de les Colònies Folk. I us voldria recomanar aquest llibre tan conegut, que és El costumari català, del Joan Amades. Són 5 volums. Us el vull recomanar perquè quan jo era molt jove vaig tenir la sort de que a casa els pares tenien la primera edició d'aquest llibre. I en aquells moments no hi havia material sobre les tradicions en general i música tradicional. Llavors havíem fundat un grup que es deia Els Grallers de Gràcia i d'aquest grup va sortir vam acabar formant un grup d'animació. Estic parlant de l'època de quan es mor el dictador i hi ha l'explosió de la festa al carrer. I, per exemple, buscant quines melodies podríem fer, remenant el llibre, vam trobar el Ball de Nyitos, que és aquesta melodia d'aquí, i com que el grup es deia Pam i Pipa, vam aprofitar aquest dibuix, que el portàvem dibuixat en el bombo, i vam ser el primer grup que va començar, vam recuperar aquesta melodia, inclús ens vam inventar una mica la coreografia basada en el que explica l'Amades. Amb el temps, i com que no, insisteixo, no hi havia pràcticament material, doncs remenant els 5 volums vam acabar construint tot un repertori. És una obra molt coneguda, però per aquest fet m'ha semblat bé recomanar. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco al bosc, i vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco al bosc. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco al bosc, i vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco al bosc.